Passen 5 minuts de 2:15 de la tarda en directe des de Monistrol de Montserrat, 1 de juliol, Santa Júlia, i avui toca horòscop. Imma del Destí, bona tarda. Hola, bona com tarda estàs? A tothom. Benvinguda al programa. Sí, gràcies. A veure, reproduïm la conversa que teníem tu i jo telefònicament ahir al vespre, que et vaig dir, Imma, com ho tenen els signes, i em vas dir malament. Aquest juliol, malament. Sí. Bàsicament perquè astrològicament tenim una llunació una mica complicada. Una llunació seria en el moment en què el Sol i la Lluna estan en els mateixos graus, sí, col·locats en el mateix lloc, o sigui que hi ha una conjunció de Sol i Lluna, i llavors això, si està ben aspectat, va molt bé, però quan està mal aspectat pot ser una mica problemàtic. I això és el que passa. Sí, aquest mes tenim una quadratura amb un Urà, que l'Urà és aquell planeta que ho trenca tot. Llavors, clar, no és que ens ho posi gaire fàcil. Però hi ha coses bones, sí, també, Imma. Sí, hi ha coses bones, però n'hi ha d'altres que, bueno, que haurem d'anar una mica més al tanto del que hi ha. Comencem? Sí, podem anar-hi, sí? No? Doncs comencem per Àries, que el tenim col·locat, el primer. El primer de tots. Aquest mes, molt important, els temes professionals. Bàsicament, estareu molt obligats a haver de prendre decisions, però, esclar, seran decisions una mica difícils, ¿vale? Perquè hi hauran fins i tot canvis de residència, hi hauran trencaments amb l'àmbit familiar, hi hauran situacions bastant complicades, i això, doncs, bueno, la sort que tindrem és que hi haurà bona comunicació i això serà el que ens ho ficarà més fàcil o ens ho farà més fàcil. Ara, això sí, també ho hem de tenir molt clar, que els trencaments que hi hagin seran per positiu, o sigui que si hi ha alguna cosa que se'n va en orris, no patiu, perquè millor. Serà perquè vagi millor. Bueno, a part d'això, hi haurà canvis sobtats d'humor. Mireu de què siguin sempre per riure, que no pas per plorar. Una freda i l'altra de calenta, sí, també. Sí, sí, és que aquest mes anirà tot una mica així, perquè ho tenim... Intento posar-ho una mica compensat i que sí, pugueu agafar alguna part bona per potenciar-la més. La part més bona és veritat, eh? Realment ho tindran així. Sí, eh? Sí, sí, dir, sí. No és que te l'inventis per no, fer balança. No. No. He buscat els aspectes bons que hi havien perquè donguessin una mica de potenciació a lo bo que tingui cada signe. Fantàstic. Deixem Àries o tens alguna cosa més? No, jo diria que els Àries ja els tenim bastant doncs, situats. Doncs escolta, ens esperen els Taure. Bueno, els Taure, com que bueno, són els de la meva quinta... Sí. Tindrem la gran sort que els amics tindran molta força i això ens ajudarà bastant. A part que els Taure tindrem el guapo pujat, perquè tenim un Venus conjunt a Júpiter i això sí, ens donarà un puntet bueno, de gràcia. Xerrarem pels descosits, però hem d'anar molt alerta amb el que diguem, perquè del que diguem potser ens n'agafaran alguna cosa pel que en toca no toca i això pot crear algun problema que no ens convingui. Com que no pararem quiets, doncs serà com un estat de nervis una mica més alterat del que toca. Sí que hi haurà molta vida social, que això ja ens agrada i ja ens anirà bé, i llavors semblarem responsables però no ho serem, i això és el que pot ser perillós, perquè a vegades allò de semblar responsable però no ser-ho et crea algun conflicte que no toca. Sobretot amb temes de parella serà allà on tindrem més problemes. Haurem de vigilar una mica. Alerta als Taures, la parella, anem a bessons? Anirem per aquests bessons. Aviam, aquests bessons, aquest mes, agafeu-s'hi fort perquè teniu l'economia molt complicada. Llavors, això vol dir que heu de vigilar moltíssim perquè estirareu més el braç que la màniga i això pot ser un problema. I llavors, clar, és complicat. Llavors, sí que us sentireu molt lligats i us costarà trobar el moment o la manera de poder sortir dels problemes, però agafeu-vos amb bastanta tranquil·litat perquè només seran sensacions. Això sí que ho hem de dir-ho. Tindreu com la sensació de que esteu molt incompresos, de que la gent quan els hi parleu no acaben d'entendre ben bé el que voleu dir, com que serà tot una mica més difícil a l'hora de funcionar. Però, aviam, no hi ha problema. Si convé, en un moment donat, hi ha una cosa molt guai, que són les trobades amoroses secretes, que això... Sí que els hi pot anar molt bé. O sigui que és un mes per fer-ne alguna. Les tindran. Sí, sí, sí. Sí, sí. Molt bé. Sí, això serà guai, eh? Doncs bé, per bessons, almenys aquest apunt final que feia l'Imma, anem a cranc, que és el seu mes, per cert. Sí, no? Però aquests seran els que ho tindran més complicat. Ah, sí? Sí. Més sí, d'aniversari sí, sí, pels crancs i més complicat. Sí, bàsicament perquè la llunació està dins el seu signe, sí, i això és el que fa que els hi sigui més complicat aquest mes. Llavors, jo el que els hi aconsello, deixeu-ho tot i marxeu de vacances. Aquesta és la millor manera. Sigui no prengueu sigui, decisions. Eh? Sí, és deixar-ho tot i dir, bueno, guita, ja pensarem en les coses el mes que ve. Sí. Aquest mes deixem-ho tot una mica fora de puesto, no pensem en res, és el moment de desconnectar i de, bueno, no prendre cap mena de decisió perquè pot ser perillós. Llavors, vosaltres no és moment de decidir, deixeu, prorrogueu les coses aquest mes i llavors el mes que ve ja anirem millor. Sí que hem de dir-ho que l'economia la tenen bé, això sí, eh? I una cosa. Quina?
si feu el mateix que dèiem dels bessons que poden tenir trobades amoroses secretes, vigileu perquè us pillen segur, vosaltres. És a dir, que els crancs no ho facin, els bessons sí, però els crancs no. Millor que no ho feu, crancs, perquè podeu sortir malparats. Molt bé, doncs deixem els crancs i anem als lleó, precisament, que són els del mes d'agost. Sí, el que passa és que els lleó haureu d'agafar-vos-ho tot amb molta paciència aquest mes, perquè vosaltres el que tindreu complicat no és la salut per vosaltres, sinó serà la salut per la gent gran del vostre entorn. Llavors, és possible que hi hagi algú de casa gran que fins i tot hagi d'acabar hospitalitzat. Llavors, mireu d'agafar-vos-ho amb molta paciència, perquè no hi haurà gaire suport amb la gent de la família, llavors us veureu una mica sols, aguantant tots els problemes i totes les coses que us vagin vinguent a sobre a través de dificultats que hi hagin lligades amb temes de salut que no seran vostres, però que us pertocaran directament a vosaltres perquè seran de tema familiar. Mal rotllo, eh? Hi ha d'haver alguna cosa positiva pels lleó, perquè... Sí... No hi és? Sí, ja n'hi ha alguna, Val. Que tindran molts ànims... Vols dir que vas a una altra cosa negativa? No. Bueno, sí, anàvem a una altra cosa una mica fes-ho, així. Fes-ho. Sí, duguem tot lo xungo primer i després ja anirem a l'humor. D'acord. Tema xungo. Els diners vindran molt fàcilment, que això ja fa gràcia, però marxaran igual o més de pressa. O sigui que és allò que em veureu a treginar molts, però no se'n quedarà cap a casa. Llavors això tampoc no mola gaire. El bo és que els amics us donaran molt de suport, o sigui que són dies no calés, per estar amb amics. No calés, però sí suport. Sí, no us donaran diners, però suport tot el que vulgueu. Llavors, és un bon mes per estar amb els amics tota l'estona que pugueu, i si podeu viatjar una mica, feu-ho perquè us anirà molt bé. Ara, clar, com que tindreu responsabilitats que us provocaran o us faran estar una mica lligats a casa, agafeu-vos una mica de paciència, calma i respireu fondo. Els amics és el més positiu del lleó per aquest mes, eh? Aquest mes és més d'anar amb els col·legues a tot arreu. Si a veure què passa amb els verds, perquè déu-n'hi-do, realment s'està complint el que dèiem al principi, mes de juliol, complicat. És que és això, que el fumot és que ja la base principal ja la tenim una mica cascada i això ens farà una mica a trompicons. Sí. Bueno, els verds. Què els hi passa als verds? Es parlarà molt d'ells. O sigui, es parlarà de vosaltres, nois, però tant es parlarà bé com malament. O sigui, que vigileu el que feu, perquè segons el que feu us diran coses lleges. Si us porteu bé, us diran coses maques. Llavors, heu de ser molt prudents amb el que feu, perquè es treu una mica la diana. Llavors, clar, si sou prudents, se us parlarà bé de vosaltres. Si no sou prudents, diran coses lletges. Llavors, el que no heu de ser és quisquillosos, perquè sí que estareu una mica més nerviosos del normal i això farà doncs, que estigueu com una mica més en plan quisquillós, en plan de facilitat de discutir, de no trobar tres peus al gat, doncs no cal. La cosa bona, la parella us farà costat, els que en tingueu. Si no teniu parella, busqueu-ne alguna que us faci costat, almenys si més no per aquest mes de juliol. Suporta els lleu, els amics, els verds, la parella. Si no en teniu, busqueu-se-la, us dona solucions per tot. Déu-n'hi-do la tarda. Sí, verds, els abandonem? No, encara no. Val. Perquè sí que s'ha de dir que els verds el que tindran molt bé serà amb el tema de feina, el tema de treball, donarà el seu fruit. O sigui, les coses que haureu fet fins ara... Ara, aquest mes, serà quan us donaran allò aquell fruit de dir, mira, heu fet això bé, doncs s'us recompensa perquè heu fet això bé. Que això jo crec que és bastant important. Llavors, hi haurà molt bona connexió amb la parella, com dèiem abans, i per vosaltres la parella serà el vostre puntal. Llavors, sí que heu de tenir molt present que quan tingueu algun dubte, quan tingueu alguna preocupació, és bo d'anar a buscar la parella i de comentar-ho amb la persona que sigui adient. Si no hi ha parella, cap problema. Hi ha altres maneres de poder expressar-ho amb algun amic o amiga, molt amic, molt amiga, que us porti aquest bon rotllo que portaria una parella. Deixem els verds, anem als balança. Com ho tenen? Bueno, els balança. N'hi haurà algun que me mirarà malament, però... Sí. Mira, els companys de darrere les càmeres, ja. N'hi ha algun de balança, sí? Ja n'hi ha algun que es queixa, eh? Però, bueno, aquest mes la serietat i la reflexió seran molt importants. Llavors, donaran un aspecte allò de seriositat, de portar-ho tot molt ben controlat i tot molt... És que me miren malament i m'acoiveixen, eh? Que no ho facin. No, bueno, ja us diré coses maques. L'important és això, que aquest punt de seriositat i de serenitat que tindreu serà molt bo per vosaltres perquè donareu una estabilitat molt gran a la gent que us envolta, que això és gros, és bo. Llavors, tot us anirà molt més lent del que vosaltres voleu, o sigui que agafeu-vos-ho tot amb molta paciència, perquè el que vosaltres vulgueu fer tardarà una mica més en arribar del que vosaltres us pensaríeu. O sigui que si voleu portar la moto a arreglar i esperar que demà passat estigui, doncs no, estarà la setmana que ve. Paciència i tranquil·litat. I llavors, el que sí que hem de dir és que hi haurà un excés
de prudència. Llavors, aquest excés de prudència pot ser que... Saps allò que estàs conduint i que vols ser tan prudent que frenes massa i t'acaben picant per darrere? Heu de ser prudents, però fins a un punt, tampoc cal que ho siguem exageradament. El més bo que tenen aquest mes els balances és que tindreu molt bones idees, que no són per fer-les servir aquest mes, però el mes que ve les podeu portar a terme i us aniran genialment bé. Està bé, està bé, està bé. De balança passem a escorpí, va. Sí, m'he deixat una cosa, però... Pels balança? Sí. Doncs mira, de la mateixa manera que estic a escorpí, me'n vaig a balança. Tornem a recular. Sí. La família estarà molt pesadeta. No els hi feu gaire cas, vosaltres aneu a la vostra. Dit això, passem a escorpí. Bueno, els escorpí. Ara, clar, els escorpí estem al mes de juliol, comencen les vacances, més d'un, i us haig de dir que el camp dels viatges està una mica perillós. Llavors, què vol dir això? Heu d'anar molt més en prevenció, en previsió del que heu de fer, mireu de portar el viatge ben preparat i de pensar en totes aquelles coses que puguin passar per si de cas. Normalment, quan anem de viatge, agafem la maleta i treu quatre coses i ja hi som. Aquest mes, sobretot, si heu de marxar, vosaltres sigueu previnguts. Si heu d'anar a algun país d'aquests així tropicals, emporteu-vos-en tot el que faci falta per les picades de bitxos raros, perquè és fàcil que us toqui el rebre. Però, bueno, no patiu, tot es pot fer. Aviam, com a proposta proposàvem que si han de marxar, doncs que no marxin del país, que es quedin més per aquí, però bueno, si heu pensat marxar fora, l'ho dit, ser més previsors del compte i cap problema. El mar us pot anar genialment bé, o sigui que si us n'aneu por ahí, mireu d'estar a prop de la costa perquè a l'aigua del mar us assentarà la mar de bé. I els plaers de la vida també, o sigui que quan... marxeu, el que feu aquest mes de juliol, aprofiteu de fer bons àpats, un geladet allò tranquil·lament, de bon gust, el podeu fer tranquil·lament bé, i mireu d'aprofitar tots aquells plaers de la vida que pugueu. Val? O sigui, el que és difícil o el que és una mica més complicat és el desplaçament, no el fet de quan s'està allà. Concepte plaers de la vida m'encanta. Ai, sí, Sagitari. El Sagitari. Mira, aquests tindran bona salut, que això és genial. Si esteu una mica fotudets... Potser és el primer dels signes que li comença a anar bé. Comencem bé, després ja anirem veient, no? Aviam, la salut serà bona. Ara bé, sí que us he de dir que no feu coses exageradament que us passeu amb el vostre cos. Per dir-ho d'alguna manera, encara que tingueu bona salut, no us n'aneu a fer alpinisme si teniu una certa edat o si no esteu preparats per fer-ho. Perquè potser, si abuseu massa del vostre cos, acabareu estant una mica cascats i com que no cal. Vale? O sigui que mireu de no fer excessos encara que estigueu bé de salut. Llavors, bueno, això era el dels excessos aquests. El que sí que tenen de bo és que l'activitat sexual estarà molt més alterada del normal, llavors això vol dir que mainada passeu-vos-ho bé aquest mes perquè us ho podeu permetre. Hauran d'anar... Seran corresposos, també? Sí, clar. Bueno, esclar, evidentment, això sense, sense correspondència com que no va gaire de bé. De vegades... Bueno, és igual, no entrem en detalls. Sí. Anem a un altre punt, que és que han d'anar molt alerta amb els diners. O sigui que, Sagitari, vigileu la butxaca, sobretot mireu de tancar la carmellera del bolso, guardar-los bé i tenir-los una mica controlats perquè tenen tendència a desaparèixer. Llavors, el desaparèixer pot bé ser o perquè perdeu el bolso o us el manguen, o bé senzillament perquè descuidadament els deixeu anar allà on no toca. Sí. O sigui que vigileu una mica de què en feu. Llavors, una de les coses que jo crec que val la pena tenir molt en compte és que hi haurà molt bons consells de la gent gran que us envolta. O sigui que això, agafeu-vos-ho al peu de la lletra perquè heu de mirar d'entendre-ho bé i d'estar molt al cas de que aquesta gent gran tenen més experiència i aquesta experiència que tenen doncs és important que ens la trasladin a nosaltres i en podem aprofitar a més el que ens diguin. Anem a Capricorn. Els Capricorn. Capricorn, aquari i peixos. Va. Tres, ens en queden tres, sí. Vinga, va. El tema de la parella el tenen molt bé, aquests Capricorn, que això està superbé. Us entendreu molt bé sense parlar. És un mes de no dir gaires paraules i d'anar directament a expressar amb la cara, que això és el millor. O sigui que no parlar gaire, expressar més i deixar que els bons instints ens toquin la fibra. O sigui que a la que hi hagi un instint, el deixem anar directament perquè realment serà el que ens anirà més bé. Expressarem molt bé les emocions, o sigui que no ens farà falta parlar, el que dèiem abans. Una de les coses que hem d'anar molt en compte és el tema dels socis. Amb els socis hem de vigilar una mica, perquè si tenim algun soci que tenim alguna cosa a mitges, és possible que ens aixequi la camisa. O sigui que alerta amb el que feu i si heu de fer algun pacte, algun tracte, alguna cosa, que sigui ben llegit, ben firmat i ben controlat. Llavors,
hi ha una cosa que és una mica així, que potser no hi esteu gaire acostumats, però bona connexió amb el més enllà. Llavors, això vol dir que espiritualment potser tindreu alguna connexió amb algú que no està aquí i que, bueno, que us envia algun missatge. Rebeu el de bon grat i aprofiteu-lo. Espirituals, els Capricorn. Anem a Aquari ara mateix? Aquests aquaris que estaran rebels, variables, alterats, nerviosos... Més de juliol. Bueno, sí. Més de juliol, revolucionat a tope. De fet, ja faran apologia a lo que és el seu signe, perquè bàsicament ells ja sous així, és aquaris, deixants de punyetes, nerviosos ho heu set sempre, i aquest mes doncs estareu com molt més alterats del compte, doncs bueno, deixeu fer, no hi ha pas cap mena de problema. Sí que hi haurà un problema, bàsicament, perquè pot ser que això trasladi amb enganxades amb els pares, sobretot si sou més petitons, doncs pot ser que no us acabeu d'entendre gaire bé i acabin havent-hi algunes estira i arronses d'aquelles que no acaben d'anar prou bé. Hi haurà bona remuneració a la feina, o sigui que tot el que vingui arreplegueu-ho perquè això està bé, perquè és important de tenir-ho clar. Sí. I una de les coses que també tindreu molt marcades és el canvi de look, o sigui que pot ser que acabeu fent un canvi de look impressionant. Anem a peixos. Deixa-m'ho bé. Deixem-ho bé. Va, sí, els peixos ho teniu força bé perquè teniu un Neptú molt maco dintre del vostre signe, que això us dona doncs, bueno, molt bon rotllo. Necessitat de viatjar. Buscareu maneres de créixer personalment i això farà que us creixi més aquesta part espiritual. Buscareu gent que us ensenyi i que us faci entendre millor la vostra persona i com entendre més bé la gent del vostre entorn. O sigui que estareu molt obert i us sentireu molt bé espiritualment, que això és bo. I llavors hi ha molt bons aspectes pels artistes, o sigui que si sous pintors, escriptors, ballarins, bueno, gent de teatre, artistes, bàsicament, ho tindreu superbé aquest mes. Expressions clares, directes i molt entenedores. Molt bé. Us he deixat molt bé, no? Aquest final va molt bé. L'única cosa que us diré, no jugueu als jocs d'atzar, perquè us buidaran la butxaca i no en fareu ni per pipes. Veus que bé, això no ho toquem, per tant, tot anirà bé. Imma, comprometa't amb una cosa. El mes de juliol, tret de peixos, molt negatiu per tots els signes. Com que ara ja acabaríem, perquè comencem vacances el 24 de juliol, per què no positivitzem aquesta secció i el 20 de juliol tornes a venir i ens fas una previsió allò com els anirà el signe el mes d'agost, a l'estiu en general. Et sembla bé? Em sembla perfecte. Sí? Si doncs mirarem de donar més bon rotllo. Ens retrobarem amb l'Imma del destí, que vagi molt bé. Per cert, que hem estrenat Cançó de l'Estiu a TV3. Aquest any ens la canta el projecte Mood. Encara ningú ha vist el videoclip. L'estrenarem en exclusiva aquí divendres, després de la publicitat. Fins ara mateix. Perfecte.